Doncs, evidentment, els darrers temps eh, hi ha hagut un, un fort avançament en el tema doncs, de, de drets cap al col·lectiu. Evidentment, eh, no podem abaixar la guàrdia. La, la demostració doncs, són els atacs eh, continus dels governs de, de dretes eh, doncs, que han presentat, en alguns casos, recursos eh, homòfobs en contra doncs, de, de lleis que afecten directament al col·lectiu. Actualment doncs, estem en una situació de guàrdia, l'altre dia doncs, es va celebrar eh, aquest, uh, eh, recurs, eh, aquest recurs eh, del Tribunal Constitucional doncs no, no ha prosperat i per tant uh, eh, reconeix el matrimoni homosexual, però malgrat tot ens queda moltíssima feina per fer en, en l'àmbit i nosaltres doncs, des de la candidatura d'Unitat Popular apostarem fort pels drets de, del col·lectiu col·lectiu LGTB eh, i per tant doncs, a aquestes eleccions nosaltres ens presentem amb una clara vocació de defensa dels drets socials del col·lectiu i evidentment eh, doncs de tota la societat catalana. Doncs nosaltres eh, considerem que el govern actual ha perdut eh, alguna oportunitat, eh, com pot ser doncs, la creació, que és el que proposarem, eh, d'una llei eh, catalana per la llibertat eh, sexual eh, i en contra doncs, de la homofòbia i la transfòbia. Evidentment, el govern de dretes doncs, està retallant en diversos àmbits eh, i sobretot doncs, en l'àmbit sanitari, però també en l'àmbit educatiu i nosaltres pensem que són en aquests àmbits on s'ha de demostrar clarament eh, la defensa del del collectiu i poder introduir eh uh, a l'educació, per exemple, doncs uh, unes pautes per evitar situacions com les del bullying eh uh, per part doncs de, de diferents uh, collectius com estem treballant en, en, en el terreny de, de l'ensenyament, doncs parlem uh, d'alumnes de, de centres educatius i també en l'àmbit sanitari, evidentment, hi ha una afectació directa uh, cap al collectiu quan parlem doncs de del VIH i les pautes de, de de conducta i de prevenció eh, que s'han de dur a terme i, evidentment, doncs, amb el tema doncs, de, la, de, de la dispensació de medicaments, que, evidentment, doncs, serà una de les batalles eh, properes que tindrem. Bé, nosaltres doncs, des de la candidatura d'Unitat Popular eh, ja tenim diferents experiències als diferents municipis de, del país. Tenim un clar exemple que és a Girona, on s'està doncs, treballant, s'ha treballat per la creació d'un Consell eh, LGTB, i per tant doncs, el que volem és transmetre totes aquestes experiències d'arreu del país, totes aquestes experiències viscudes eh, per les diferents candidatures d'unitat popular al terreny doncs, del Parlament. Nosaltres ja ho hem dit, proposarem la, la creació d'una llei catalana en contra doncs, de l'homofòbia, la transfòbia i per la llibertat sexual i, i en aquesta llei evidentment hi hauria d'haver un, una especial dedicació en el terreny educatiu, com us comentava, eh, per evitar el bullying homòfob que es pateix al i centres educatius. Eh, parlem també dels drets eh, socials i laborals i eh, doncs aquí hi ha una clara incidència per poder eh, intentar in, eh, fer més propera la inclusió social del col·lectiu en el terreny laboral. Eh, en aquesta llei també hi hauria d'haver un clar incís en el terreny de la salut, però també a nivell cultural, de l'esport i tots els àmbits hauria d'estar recollida eh, una clara vocació de govern a favor doncs, del col·lectiu.